Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Comencem. Dictat 6. Els dilluns fan el mercat, coma. Els dilluns fan el mercat, coma. Està ple de parades, 2 punts. Està ple de parades, 2 punts. De roba, coma, sabates, coma, estris de cuina, coma, plantes i fruita i verdura. Està ple de parades, 2 punts, de roba, coma, sabates, coma, estris de cuina, coma, plantes i fruita i verdura. Punt i a part. El tiet, coma, la mare i l'àvia sempre hi van a passejar. El tiet, coma, la mare i l'àvia sempre hi van a passejar. I compren alguna cosa, punt i seguit. I compren alguna cosa, punt i seguit. Aquesta setmana l'àvia va a buscar roba, coma. Aquesta setmana l'àvia va a buscar roba, coma. S'ha comprat un pijama d'hivern per no passar fred, punt i seguit. S'ha comprat un pijama d'hivern per no passar fred, punt i seguit. La setmana passada es va comprar unes sabates, punt i a part. La setmana passada es va comprar unes sabates, punt i a part. El tiet ha comprat fruita als pagesos, coma. El tiet ha comprat fruita als pagesos, coma. Ha agafat 1 quilo de bledes i 3 quilos de pomes, punt i seguit. Ha agafat 1 quilo de bledes i 3 quilos de pomes, punt i seguit. La mare ha volgut agafar un parell de plantes per posar a l'hort de casa. La mare ha volgut agafar un parell de plantes per posar a l'hort de casa. Punt i final.